La Júlia i en Jordi han anat aquesta setmana al consulat espanyol a Xangai a sol·licitar el vot per correu certificat. Són el que es consideren residents a Catalunya temporalment a l'estranger i, per tant, el tràmit que han hagut de fer és sol·licitar la documentació per votar. Hem engegat tots els tràmits necessaris per votar el 27 de setembre. Les eleccions municipals ja no vam poder votar i ens va saber molt greu, però és clar, aquestes no ens les podem perdre per la transcendència que tenen. Quin sigui el resultat de les eleccions del 27 de setembre, jo vull que el meu vot compti dins aquest resultat. Confio que les paperetes arribin a temps, perquè també ens han arribat veus de que la burocràcia va molt lenta aquí i la burocràcia en general va lenta, però a la Xina encara més, i de gent que algun cop no ha rebut les paperetes a temps i llavors el seu vot no ha comptat. Jo espero que fent tot com diu el reglament i com ens han, les instruccions que ens han donat al consulat, tot això arribi a bon port i puguem votar el 27 de setembre. Ara hauran de rebre al seu domicili de Xangai la documentació electoral. És aquí on rau la principal queixa dels catalans que viuen a l'estranger, ja que sovint no arriba temps per enviar-la dins dels terminis. Tindran temps fins al 23 de setembre.